una temperatura d'era glacial. Però no he dit quan va trigar. Tan sols 70 anys. I el 1989, quan ho van descobrir, es va adonar d'una cosa horrorosa. Si passava el contrari i l'Atlàntic es tornava més salat, la temperatura podia pujar tan de pressa com abans havia baixat. Però l'aigua només es torna més salada si se n'evapora més. I això era just el que passaria quan el món s'escalfés. El problema era que generaven gasos hivernacles sense donar-hi importància, en nom de l'estil de vida d'Occident, que Rússia i l'Europa de l'Est gairebé ja tenien i que el tercer món també volia aconseguir. Mirin a què es dedicaven. Tornem a l'arxiu. El que veuen aquí és el ciutadà occidental mitjà del segle XX, que depèn del petroli i que ho llença tot després d'una sola mossegada. Que llença 500.000 tones anuals d'envasos de plàstic derivats del petroli. Que converteix 600 milions d'arbres cada any en correspondència i paper per diaris. Que llença a l'aire 140 milions de tones anuals d'emissions de carboni procedents dels cotxes de gasolina. Per nosaltres, el 2050, aquell estil de vida significa un excés de carboni, metà, òxid nítric i CFC. O sigui que el 1994 tenim els nostres besavis fent anar els nivells de gasos hivernacle cap amunt. Aquells van ser els primers. I ara parlem dels segons, que estaven a punt de fer més o menys el mateix. També havien generat un efecte hivernacle considerable per culpa d'una tecnologia antiquada, insegura, d'energia intensiva, obsoleta i dolenta. Allà a l'antic món comunista, les coses anaven canviant de ritme. El consumisme era a l'ordre del dia i també la gran producció industrial a cap preu. Cap problema. Estaven situats damunt de la segona reserva mundial de carbó i ja en cremaven 1.000 milions de tones anuals, una pol·lució increïble. Les plantes energètiques doblaven els nivells de carboni dels països d'Occident i a partir del 1950 en van quadruplicar les emissions. I una de les maneres com tenien pensat modernitzar-se era exportant carbó. O sigui que els seus nivells d'emissió de gasos anaven igual que els d'Occident, cap amunt. I si incloem la Xina, on hi havia un pla perquè cada ciutadà tingués una nevera productora de CFC a l'any 2000, cap amunt es queda curt. I després, qui ve més? El tercer món, el qual, com ja he dit, volia l'estil de vida del món industrial generador d'efecte hivernacle tan aviat com hi poguessin arribar. Permetin-me que els recordi per què tenia tantes ganes de seguir els altres. Uns 100 anys abans, Occident havia colonitzat el tercer món per obtenir els recursos que el tercer món tenia i que Occident volia per impulsar la revolució industrial en marxa. Gairebé en tots els casos, això volia dir desenvolupar el recurs de cada colònia sense desenvolupar absolutament res més. I quan les colònies van ser independents, l'última cosa que es pot dir que fossin era independents. Perquè el 1994, gràcies a tot el que havia passat, així és com es van trobar. Si només t'ho miraves de passada, tot semblava bé. Però gairebé tot el que tenien era importat d'Occident. I per exportar, continuaven tenint el mateix producte únic de sempre. Oli de palma, cautxú, òxids, coure, etc. Continuaven alimentant els mercats industrials del món. I si caia la demanda del seu producte, ho tenien molt malament. Per això necessitaven tant diversificar-se, industrialitzar-se i un estil de vida occidental propi. Però no se'l podien permetre. Afortunadament, va arribar l'ajuda occidental per omplir aquell buit. Als anys 70 i 80, si eres un país del tercer món, era molt fàcil rebre ajudes de milions de dòlars. Això si estaves disposat
a destruir la selva. I aleshores ja podies construir carreteres per portar tota la maquinària pesant que necessitaries per construir plantes elèctriques gegants i centralitzades. Més del 90% de tota l'ajuda al tercer món se'n va anar en aquells grans projectes. Per qui es necessitava tanta energia? Qui vivia en aquelles zones verges? Això no tenia gaire importància. O sigui que el tercer món pensava utilitzar les plantes d'energia i les carreteres, etc., per convertir-se en països moderns, occidentalitzats, industrialitzats i generadors d'efecte hivernacle. Però encara quedava un problema una mica estrany. La maquinària industrial exigeix unes quantes coses que no tenien. Petroli per fer anar les màquines, equipament i peces de recanvi per mantenir les màquines, experts per instal·lar les màquines, una organització per planificar-ne la producció, i, evidentment, les màquines. No passa res. Ho compres tot. No passa res. Els bancs ja et deixen els diners. Perquè, aleshores, als anys 70, els països rics de l'Orient Mitjà, que acabaven de pujar els preus del petroli, nadaven literalment en diners que podien deixar a qualsevol. Per això, el 1994, el deute del tercer món és d'1,2 bilions i només els interessos ja els costen 50.000 milions a l'any i estem parlant de dòlars. Divisa forta. I no tenen diners perquè ara ja no reben encàrrecs, perquè Occident grava els seus productes amb impostos molt alts per protegir els seus treballadors. Tot i així, la modernització ha comportat grans despeses en luxes occidentals per la minoria urbana i un alt índex de desocupació i fam per la majoria rural. La gent continua venint dels pobles a les poderoses ciutats i els índexs d'atur i de població es disparen. I a sobre, fins aquí de deutes. Què pots fer? Et vens la granja. O sigui que a mitjans dels anys 90 els països en desenvolupament es desprenen de tots els recursos que tenen per poder pagar els deutes, que es podien apujar 4.000 milions de cop només que els interessos pugessin un 1%, cosa que passava sovint. I si encara els quedava alguna cosa, era per pagar la factura de combustibles fòssils. La manera més ràpida de fer diners que tens a mà és la selva del teu país. Només cal que la tallis i la venguis. Els japonesos es tornen bojos per la fusta tropical i se te l'enduran tota. Això, al seu torn, origina un gran augment dels gasos hivernacle perquè ja no hi ha arbres que absorbeixin el diòxid de carboni i perquè els fertilitzants que ara has fet servir a les clarianes de selva tallada emeten un altre gas hivernacle, diòxid de nitrogen. Però al cap de poc, ara que no hi ha arbres, la Terra ja no produeix de cap manera i s'inunda de seguida i es desgasta i emet un altre gas hivernacle, metà. I tot forma part d'un procés en què converteixes les teves selves en els teus deserts. Per això, el 1994, la meitat de les selves del món tenen aquest aspecte. I la predicció és que, si es continua com fins ara, el 2075 ja no quedarà cap selva. I aquí ens trobem a finals del segle XX. De dalt a baix, consumidors occidentals, industrials de l'est d'Europa i venedors de recursos del tercer món. Cada un fent el seu paper. Ara els agradarà això. En nom del que tinc entès que anomenaven la bona vida. Però almenys per un petit nombre de persones, el 1994, la predicció de l'efecte a llarg termini d'aquesta bona vida resultava molt poc esperançadora. Població, 9.000 milions el 2027 i augmentant, sobretot al tercer món. Índex de creixement econòmic, 3% anual. La producció de petroli i gas cau. Augmenta la producció de carbó. L'emissió de carboni de combustibles fòssils arriba als 11.000 milions de tones. Les emissions de metà es dupliquen. L'emissió de carboni per deforestació es duplica. Resultat? Un augment global mitjà de la temperatura de 10 graus a l'equador i de gairebé 25 graus als pols. I tot el que això comporta. He dit que això era important per un petit grup de persones. Hauria hagut de dir un grup de petites persones. Aquestes. Els nostres avis. Nascuts el 1994 i probablement la primera generació que veuria la seva salut afectada per l'estat del planeta. El qual, com ja hem vist, necessitava una gran vigilància intensiva. Tothom s'hi va implicar tant